Volem parlar amb en David Caselles, com a membre de la Plataforma de la Llengua, d'això que ens ocupa arrel de la xerrada que vam fer al monestir de Sant Daniel darrerament sobre el català com a pont o com a barrera per a la gent que ve de nou aquí al país. No? Llavors, gràcies per ser-hi. A vosaltres per convidar-me. I després preguntar-te, poder mirar una mica el que vosaltres dieu. A l'explicació que dona la vostra web diu que Plataforma per la Llengua és una organització no governamental amb més de 26.000 socis que vol promoure la llengua catalana com a eina de cohesió social. I llavors la nostra pregunta és, el català afavoreix la cohesió social o és una barrera? Què et sembla, tu? Primer de tot, clar, depèn dels llocs. Evidentment, hauria de ser una eina de cohesió social. El que passa que hi ha poblacions on ho és més i altres on ho és menys. Per poblacions on hi ha més persones catalanoparlants, la persona que ve s'integra fàcilment, i poblacions com Banyoles o Olot és més fàcil que la gent que arriba nova s'integri parlant el català. I a vegades és fàcil persones africanes de diferents orígens que parlen diferents llengües entre ells, de fer servir el català com a llengua d'interrelació entre ells. Pot ser que inclús tingui a veure amb el tamany, no? de la població. Contra més m'imagino que més dificultat. També perquè les poblacions més grosses han crescut molt amb immigració. Les poblacions com Salt, per exemple, és molt més difícil que no poblacions d'una grandària més reduïda, però en principi sí que el català ha de servir com a eina de cohesió social. Sí, en una situació almenys que sigui que hauria de ser la normal. Correcte. Parleu de cohesió social i, per tant, el tema que ens ocupa és especialment interessant aquest aspecte. Què fa la plataforma per ajudar els nouvinguts per tal que el català sigui un pont d'acollida? Bé, en tot cas, ara que ja s'ha descobert, això l'han descobert els polítics, que estem en emergència lingüística i que realment el català no gaudeix de gaire bona salut, aleshores s'ha activat molt últimament els tallers lingüístics que es fan en instituts, escoles de diferents indrets. La Plataforma per la Llengua n'ofereix molts per tal de conscienciar i de potenciar l'ús del català, sobretot a l'educació. Aleshores, a nivell d'altres persones més adultes o així, potser hi ha altres estaments també que ho fan, que fan altres cursos, tallers, però en tot cas sí que això és una de les coses que ara és molt prioritària. Després també s'intenta molt d'incidir en els joves, en l'estament dels joves, organitzant el SAGA, una plataforma que fan a Barcelona, una plataforma perquè els audiovisuals sobretot funcionin més en català, ja que les xarxes socials dels joves avui dia és molt important perquè es mantingui a la llengua. I després a nivell més local estem intentant això per exemple, l'altre dia des de la Plataforma per la Llengua del Gironès, tornar a iniciar una campanya que es diu Digues bon dia, adreçada als comerços, per tal que la gent quan entra al comerç pugui interactuar en català. I aleshores l'altre dia vam anar una mica al sector de Girona, que està més a prop de Salt i que està més castellanitzat a l'avinguda Santa Eugènia, i vam anar passant amb molt bona acollida per part de tots els comerciants, fins i tot alguns xinesos i alguns sud-americans que porten comerços d'allà i que tots de seguida eren molt més propicis a penjar l'adhesiu que els hi donem de Digues bon dia, que no pas al centre de Girona, a vegades en botigues que són més reàcies.
Què creieu que podem fer els ciutadans per complementar el que feu des de la plataforma? Nosaltres, des del carrer, què podem fer nosaltres perquè això sigui així? Bé, els ciutadans sobretot és important això de mantenir-se amb el català. Nosaltres creiem que el manteniment de la llengua amb tothom dins de casa nostra, evidentment si anem a l'estranger doncs no, però si estem a casa nostra hem de poder parlar amb tothom indiferentment de la raça, de l'aspecte racial que veiem en la persona, etc. Doncs qualsevol persona ens hi hem de poder adreçar en català. No tenim que menysprear ningú el fet que la seva pell, la seva raça sigui diferent. Tothom té capacitat, igual que nosaltres, de poder parlar el català i poder-lo aprendre. Per tant, en principi, mentre no aquella persona no ens digui que no ens entén, doncs nosaltres no ho tenim que pressuposar. I per tant, aleshores és més fàcil que la conversa s'esdevingui en català o nosaltres parlem en català i l'altra persona ens entén i parla en una altra llengua, però sense problema. Aleshores, pensem que això és molt important. Doncs, David, fins aquí. Moltes gràcies per aquests minuts que ens has dedicat i a treballar tots plegats perquè el català realment s'enforteixi un altre cop. Sí, molt bé, moltes gràcies i bona feina. Gràcies.